aquella dels embotits i de ratafies. Pot anar amb un... Com un trípode, si no pots trípode, com tant zoom... Arriba el Giroll, eh? Arriba el Giroll i prou. Si té Giroll ja està més damunt. Ja ho miteixes a veure que l'altre també passa. I ho tenen tancat des de l'octubre. Què et sembla que hem de fer una conversa així?
Hombre, veo una cerda. Y no entrevista los sabates. Ah, estoy bien. Che marca? Come? Sí, parabòliques. Són parabòliques. També de la... Sempre es queda... Ja dic... Un canal especial. Bueno, doncs aquest canal l'hem de treballar, Quan estem demanant la independència, que després es retalli l'economia, ja és l'hòstia. es torna a torçar